Història de Xixona al balcó, capítol 44, incident al llavador de la Font d'Alecua. El 10 de maig de 1935, la premsa a la cantina es feia ressò d'un incident que havia passat en el llavador de la Font d'Alecua. Al voltant de 300 dones havien derruït una caseta situada al costat de la font. L'incident s'havia produït perquè el propietari del terreny havia autoritzat algunes dones a llevar roba de malalt al costat de naixement. Les parroquianes van denunciar el fet perquè això era molt perjudicial per a la salut. La primera mesura que va adoptar el governador civil de la província va ser enviar a la Guàrdia Civil per a detindre a les caps d'aquesta sublevació. 7 dones van quedar recloses a la presó i unes quantes més van tindre que fugir del poble. El 24 de maig, l'Ajuntament va acordar no personar-se en el juït perquè el mal que havien fet aquestes dones, la destrucció de la caseta, tenia que haver-se produït al reformar el llavador. Cal dir que les dones continuaven en la presó i a final de maig la premsa a la cantina conta que la situació en Xixona era molt tensa. El juït es va celebrar el 17 de juny i 11 dones van ser acusades de sedició i danys. 7 d'aquestes van ser condenades a pagar una multa i altres 4 van quedar en llibertat. Però aquestes dones van decidir recórrer la sentència i en febrer de 1936 sabent que van ser declarades absoltes. I això és tot, ja saps. Si ixes al carrer, adopta totes les mesures que calen i, a més, si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.